som en Llorenç Llop, el director de l'IES de Capdepera. Per nosaltres, participar en projectes com el de Somrius significa, d'alguna manera, consolidar els projectes d'integració que ja tenim al centre. Per nosaltres és molt important educar els alumnes en la sensibilització de tot tipus de condicions i tot tipus d'identitats. D'altra banda, a més, és un projecte que implica o desenvolupa la capacitat artística. Per tant, sens dubte, ha estat una gran ocasió per enfortir els nostres propis projectes i, a més, col·laborar amb una gran institució com és la POSCOM. Crec que valdrà la pena repetir-ho. Hola, som la Paula i el que em va agradar més del projecte Somriu va ser que vaig poder posar el meu nom en un mural i també em va agradar molt estar amb tots aquells alumnes que estaven allà. Hola, jo som la Chiara i el que més m'ha agradat del projecte Somriu ha sigut bàsicament estar amb els nens i posar el meu nom al mural. Bé, som Berta Elias Can Moll i som mestra del Col·legi Públic Salva de Cala Ratjada. Bé, el que jo, quan vaig saber d'aquesta experiència que nosaltres havíem de participar, m'ha fet molta il·lusió, però encara molt més quan vaig veure com estaven il·lusionats els nens i l'impacte que havia fet amb ells, i les preguntes i tot això. És a dir, que crec que ha estat una cosa molt positiva per tots. El que destacaria d'aquesta experiència, dos vessants, en principi. Un ho resumiria amb una frase de 3 paraules: conèixer per entendre. És a dir, que el que coneixes ho pots entendre i els nens a l'hora de fer preguntes i aquestes coses no s'atallen, i això les ha donat una coneixença d'aquesta realitat que després les pot ajudar a empatitzar amb aquestes persones, i després també, a part d'això, també se treballa en els valors de l'escola, que sempre insistim que són sobretot solidaritat i respecte. A part d'això, també el benefici que ens aporta a tots, perquè al cap i a la fi són nens que són persones d'aquest poble i que hauran de conviure i han de conviure tots junts, i la por sempre ve d'allò que no coneixes, i el que no coneixes és allò que tu potser rebutges. I des del moment que els nens prenen contacte, un contacte tan directe, per això, en fi, crec que és el que més positiu jo destacaria de tota aquesta experiència, i que seguiu endavant. Soc na Marina i soc del centre CEIP Salva, i a mi em va agradar molt aquesta experiència perquè li donen l'oportunitat als nens discapacitats a aprendre el mateix que nosaltres, el que més ajuda. Me diu Mariona, tinc 11 anys i faig els cursis a CEIP Salva. A mi el que m'ha agradat més va ser jugar amb els nens de l'escola de Joan Mesquita i poder participar en el mural posant el meu nom. Hola, soc en Miquel Alsina del centre CEIP Salva. Faig 6è de primària i me va agradar molt el projecte Somriu, perquè el projecte Somriu ajuda als nens que tenen problemes per entendre coses o per el que sigui, i me va agradar molt perquè són una gent molt simpàtica i que tothom té dret a entendre les coses i que li ensenyin bé. Soc el Martí i soc de l'escola Saua i faig 6è. Jo me va agradar dibuixar el nom a la camiseta i volia dir que els alumnes de POSCOM poden fer el mateix que nosaltres. Hola, jo som en Jaume i el que més m'ha agradat de Somriu ha estat que el mural ha quedat molt guapo. M'ha encantat poder compartir amb els de Somriu aquesta experiència i que uns de Salva varen jugar i això, i m'ha agradat molt. Hola, bon dia, jo soc en Dani Rigo, mestre de CEIP Alsina de Capdepera, i enguany hem participat junt amb l'escola Joan Mesquida en un projecte Somriu en el centre de Cap Vermell de Cala Ratjada, i ha estat una experiència molt motivadora per l'Ot, molt inclusiva per tots. Estic molt content de participar en aquestes experiències que permeten que alumnes que tenen no menys capacitats, sinó diferents capacitats, es juntin amb alumnes que diguéssim més normalitzats, perquè realment és el que se trobaran a la vida real. Als nostres alumnes els ha agradat molt participar, ha estat molt gratificant.
Hola, jo soc Adrià, soc alumne del Col·legi Salsinar i el divendres passat vaig participar en el projecte Somriu i el que més em va agradar va ser fer un mural amb els meus amics. Hola, soc en Tomeu, soc alumne de l'escola Salsinar i jo vaig participar divendres passat en el projecte Somriu i el que més em va agradar va fer el mural. Hola, jo soc Àngela Massanet, soc mestra de l'escola de Salsinar, fa molts anys que som aquí. De fet, vaig venir a escola aquí i he tingut el plaer de poder ser mestra i tutora d'Anna Caterina. Clar, va ser un dia molt especial. És que m'emociona pensar quan la Caterina va néixer i veure que aquell mural relata un poc les sensacions que pot tenir una persona que viu des d'aquest punt. La veritat és que posar paraules a uns sentiments és molt complicat, però sí que vos puc dir que tenir nins com la Caterina mos ensenyen molt. Moltes gràcies a Somriu.